sembla molt bé aquesta iniciativa que ha pres la federació. Penso que els pares hem de contribuir una mica, que els crios el que han de fer aquí és passar-s'ho bé, no? Al final és un esport, que vinguin, que se diverteixin i que aprenguin una sèrie de valors que són importants pel dia de demà. Doncs evidentment molt positiva, perquè això és futbol, és esport i és formació dels crios, i per tant aquí l'important és el respecte als valors i no pas les habilitats futbolístiques. És a dir, no esperem que cap dels nostres fills sigui del Barça, però en canvi sí que sigui bones persones. Pues penso que és imprescindible perquè per fomentar això de que no sigui només una competició per arribar molt lluny, sinó un aprendre i un conviure amb els altres companys. Es una muy buena campaña para que los jugadores desde pequeños, desde los pies muy pequeños, pues aprendan de jugar limpio, un fair play, valorar y respetar al contrario como lo tendríamos que hacer todo el mundo, desde fuera y dentro del campo. Esto es muy buena idea y creo que la Federación ha tomado una conclusión de últimos años. Como está viendo, cómo vamos trabajando en fútbol base, que cada vez hay mucha más influencia de los padres, de cosas exteriores a aprendizaje de niños. Yo creo que es una muy buena idea y tenemos que todos ponernos en una fila, en un camino para un sentido común. La Lleida Esportiu subscriu al 100% la campanya JoCnet, que promou la Federació Catalana i evidentment crec que és una campanya necessària perquè els nens venen a jugar a futbol per aprendre, per disfrutar, per compartir experiències amb els companys i tot l'entorn que acompanya el nen té que ser respectuós, té que respectar els entrenadors, àrbits, pares de l'equip contrari i únicament l'objectiu de l'entorn dels nens té que ser ajudar-los a disfrutar d'un esport i poder compartir noves experiències que en un futur en poden gaudir amb amistats i recordar-les, i ho puc parlar per experiència pròpia. Home, me sembla una idea excel·lent, però a la vegada també una miqueta dolenta perquè quan fas aquest tipus de campanyes és perquè estàs veient que a nivell futbolístic hay unos desajustos importants en el sentit dolent de la paraula, de que succeeixen situacions complicades o complexes que no deberien de passar. Per tant, me n'alegro moltíssim en aquest cas que se posa això en valor, que aquesta campanya tira endavant i sobretot per a conscienciar lògicament del funcionament dintre d'una instal·lació esportiva com són els camps de futbol, del bon comportament i de fair play tant per part dels jugadors com especialment dels aficionats.